La parròquia és un espai viu, és un espai de vida cristiana en permanent evolució. La base és una, que és el Crist, és Déu, però la parròquia és, diguem-ne, una forma de vida que evoluciona contínuament. Ens adaptem als moviments dels temps i estem, en definitiva, recuperant un espai que és el de la mort, que ja havia format part de les parròquies, ja havia format part de les esglésies i al segle XVIII, per qüestions sanitàries, es va eliminar, es van traslladar als cementiris fora dels límits de la ciutat i, per descomptat, dels límits de la parròquia. Ara, gràcies a la cremació, recuperem aquesta possibilitat de que els morts puguin reposar a la seva pròpia parròquia.